carrer dedicat al senyor Joan Agustí, un senyor que tothom el coneixia per Engridó. Aquest carrer estarà situat justament d'abans on hi havia hagut l'antic cinema Agridó, és a dir, és un carrer que encara no està del tot construït, sí que està en el planejament, només n'hi ha uns pocs metres construïts i que uneix l'avinguda de Girona amb el carrer de Sant Miquel. Els mèrits atribuïbles a en Joan Agustí, doncs, per mereixer un carrer a la nostra ciutat és que aquest senyor va ser el primer que va portar llum elèctrica a la ciutat d'Olot. Ens en hem de retrocedir. Un senyor molt, molt emprenedor, un senyor que va aprofitant un salt d'aigua que va comprar a Castellfollit en contra de la voluntat del seu pare, perquè tenia la passió aquesta de fer llum, va començar, li sobraven quilowatts de llum, no sé si se'n podien, no sé si es movien en quilowatts, aquesta info, en tot cas, li sobraven watts de llum, deixeu-m'ho dir així d'aquesta manera, i a la fàbrica de la Torres, que estava a 4 quilòmetres de Sant Joan les Fonts, necessitava aquesta llum i va traslladar aquesta llum que va necessitar de l'ajuda d'un enginyer hongarès que va fer venir expressament, que era l'únic que en sabia, i curiosament va ser el primer trasllat de llum elèctrica que es va donar en tot l'estat espanyol. És atribuïble a aquest senyor, un gran emprenedor, i després, doncs, això us estic parlant de l'any 1890, i després el 1893, doncs, va convèncer en l'alcalde en aquell moment, en Nonet Escobós i en els regidors que hi havia a l'Ajuntament, de canviar els llums de petroli de l'enllumenat públic per llum elèctrica. Fins i tot es va arribar a fer un concurs i va perdre per 356 pessetes. Això tenia la capacitat de fer aquesta llum, i en canvi qui va guanyar el concurs, un tal Sitjà, doncs no, ningú es diu Sitjà d'aquí, sortosament, un tal Sitjà va guanyar el concurs perquè va fer una oferta més barata, però no tenia la capacitat de fer-ho, i això va ser que la llum arribés molt més tard en aquí a Olot. Ell sí que va aprofitar per vendre aquesta llum a les cases particulars, i aquesta és una de les anècdotes que es donen a la nostra ciutat i que no van passar, doncs, a Figueres, ni a Girona, ni a Banyoles, ni a altres llocs, que va arribar abans la llum a les cases que no a l'enllumenat públic. Bé, més enllà de tot això, és un senyor que merescudament, doncs, té dret, té tot el mereixement per tenir un carrer. Aquesta petició la tenia la comissió del nomenclàtor des de fa més de 20 anys per part de la família, doncs ens ha semblat que era el moment de donar-li nom.